l'empresa va ser fundada el 1962. Ja amb la dècada dels 70, nosaltres vam iniciar les primeres exportacions. Era una època en la qual nosaltres assistíem a fires internacionals, al qual van conèixer una sèrie de senyors que estaven interessats en el nostre producte, que amb el llarg del temps es van transformar en els nostres distribuïdors. També és una època en la qual van crear les primeres delegacions, com la de França, Mèxic o Venezuela. Nosaltres exportem gran part de la nostra gamma de maquinària per la fusta i particularment els models més especials. Aquest passat estiu vam introduir la nostra serra de biaixos. El primer model que vam fabricar es va presentar l'any 1972. Era una serra que feia talls amb el pla vertical en diferents graus d'inclinació. A més, va ser la primera al món que va incorporar una taula de tall superior. Des d'aquesta data ha continuat evolucionant fins al model actual, el qual creiem que és una referència en aquest mercat. Nosaltres exportem a més de 43 països de tots els continents, des de la llunyana Singapur, passant per Austràlia, Rússia, tots els països europeus, països del nord d'Àfrica, tota Latinoamèrica, Estats Units o Canadà. Nosaltres exportem el 65% de la nostra xifra de negocis. D'aquest 65, un 10% d'aquest percentatge correspondria al mercat nord-americà. El volum de negoci que aportem estaria al voltant del 1,5 milió d'euros. Aquest 1,5 milió ens ha costat molt de mantindre'l, ja que als Estats Units ha patit una crisi econòmica molt forta. Però pensem poder incrementar-la a través de la creació de noves delegacions en aquest país i amb la bona rebuda que han tingut els nous models. Nosaltres sempre hem apostat per la integració dels processos productius dins de l'empresa. Des del seu disseny, la fabricació de les peces, el seu ensamblatge, magatzematge i distribució es fan dins de les nostres instal·lacions. Això ens ha comportat un gran coneixement dels processos productius que, en el mateix moment del disseny del producte, apliquem per obtindre una màxima qualitat al preu més ajustat possible. A més, ens fa que puguem produir d'una forma molt flexible per adaptar-nos a les necessitats dels nostres clients. El client americà és molt exigent tant en qualitat i preu. Valora molt la durabilitat del producte. El fet de que es fabrica a Europa és sinònim de molta qualitat. Acabem de complir 52 anys i això diu molt del nostre treball i del nostre producte. Avui en dia continuem il·lusionats i lluitem cada dia per estar millor posicionats a tot el món.